feta la data, Felip VI, Felip V, no me'n recordo qui era més fill de... Una p***. Uno està cap per avall en un quadre, l'altre devia estar colgat cap per avall. Companyia de molts. I de més. Sempre són breus, aquestes col·laboracions. Haver contribuït Sempre són breus. 25 anys de Metall i So.